Hola, estem a la Biblioteca Sant Gervasi Joan Maragall. A continuació farem una entrevista organitzada per la Xarxa de Biblioteques Municipals de Barcelona. Tenim amb nosaltres a Teodor Kallifatides. Hola, benvingut. I tenim també a Montserrat Camps, que és la traductora d'algunes obres d'en Teodor. Benvinguda. Teodor, vas néixer en un poble petit del Peloponès l'any 1938. Quan tenies 18 anys, els teus pares es van traslladar a viure a Atenes i després, més endavant, tu vas marxar a Suècia. Allà vas estudiar a la Universitat d'Estocolm, et vas llicenciar en filosofia i vas estar 3 anys treballant. I a partir dels 31 anys et vas dedicar a escriure. Has escrit novel·la, poesia, teatre, has fet guions de televisió i últimament les teves novel·les ens han arribat aquí i estem encantats i per això estem avui aquí per parlar de les teves últimes novel·les. Sí. Montserrat, professora de Filologia Grega de la Universitat de Barcelona, membre fundadora de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics, has fet traduccions de l'anglès, de l'alemany, del grec, i has traduït el grec antí, has traduït Plató. Sí, sí. I molt, molt contenta, sí. I jo, que sóc l'Antònia Caño, que sóc la directora de la Biblioteca La Montala de Sant Vicenç de Montal i que col·laboro amb el prestatge de novel·la i de tant en tant doncs, fem entrevistes a autors. Així que si esteu preparats, podem començar. Jo et faré les preguntes en castellà, Teo, sí. Perquè crec que m'entens. ¿De qué forma están presentes en tu obra narrativa tu infancia en Molay y después la adolescencia en Atenas? ¿En qué modo? Sí. A todas modas. Well, when I left my village, then it was the first great loss of my life because I was 18 years old. I was already in love with a young girl, and I loved the surroundings of the village, especially in the spring when all the almond trees flourished. It was like paradise, and when it rained afterwards, the earth. Was so has such a good aroma. I have never felt that aroma again, only in that village. Tengo entendido que hablas muchos idiomas. Y ¿cómo eliges el idioma en el que has de escribir una obra? No, yo puedo escribir solo en griego y suedo. No puedo escribir en otros idiomas. Pero yo me gustan las lenguas y hay una tradición en mi familia de mi padre o de mi abuelo de hablar muchas lenguas. My grandfather used to be a translator of the German captain during the German occupation in the village. And he did not speak German. And I asked him, grandfather, how can you be the translator of the German captain? You don't know German. And he looked me in the eyes and he said, do you think that he knows Greek? Esta pregunta me va muy bien, porque yo ahora la pregunta siguiente se la quería hacer a Montserrat. Y la pregunta es, ¿cómo es traducir un libro del griego al catalán, un libro de Teo? Ui, és molt agradable, és un gran repte, és una feina apassionant, com tota la feina de traducció,
I hi ha moments de molta angúnia i de molta, en fi, de molt desconcert. O sigui que és una mena de, no diré amor i odi alhora, però sí amor i ganes de tirar el barret al foc. Però això no només amb ell, sinó amb qualsevol traducció. És a dir, hi ha un sentit perpètu de que no arribes del tot al text, i al mateix temps un enorme plaer perquè t'ho estàs passant molt, molt bé. I això amb els seus llibres doncs, m'ha passat bastant, és a dir, que m'hi he trobat molt a gust i en alguns moments doncs, he tingut allò la sensació que el text se m'escapava. I quan te parece que el texto se te escapa, què haces? Doncs dominar-lo. Dominar-lo, però, sí. Per exemple, te pones en contacte con Teo? Sí, alguna vez, però no precisament per quan el text s'escapa, que dic jo, és a dir, quan el text es revés, perquè el problema a vegades no és que no entenguis el text, sinó que se't resisteix la llengua d'arribada, en el meu cas el català, per donar-ho amb tots els matisos del text. Sí que he consultat en algun moment, perquè he de dir que és la... jo no acostumo a traduir autors vius. El normal que jo tradueixi són autors morts, que tenen l'immens avantatge que no es queixen. Llavors, el fet de tenir un autor viu i, a més, molt amable com ell, fa que, efectivament, en algun moment que he detectat alguna cosa en el text que no m'acabava d'encaixar, li he preguntat, i he tingut la sort doncs, que ell m'ha aclarit una frase o m'ha aclarit un determinat concepte que jo no havia entès. És a dir, sí, m'he posat en contacte amb ell unes quantes vegades i he tingut una excel·lent resposta. Teo, ¿has tenido alguna vez que volver a reescribir una página junto con el traductor porque en aquella lengua no había forma de traducir una frase? ¿Se ha dado esta situación? It happens, but not with Montserrat, because she is extremely careful, and she has Argus eyes, if you know. he sees everything. But it has happened in translations that, for example, somebody does not know what really the thing is, and instead of asking me or somebody else, translates by intuition. So, for example, I recall now a German translator translating one book of mine in German, and then the hero is drinking, standing somewhere, drinking Koskenkorva, which is the Finnish alcohol, very strong alcohol. And the translator, he did not know what Koskenkorva was. And he translated by association. Kosken is, in German can be translated, and Korv can be also translated. So he made Koskenkorva, he made it to Kozakenwurst. Oh! So, but Montserrat must translate that, because it's long. Doncs diu que en el meu cas és veritat que amb mi no hem tingut mai ocasió d'haver de reescriure una pàgina perquè no es pogués traduir al català. Jo no penso que hi hagi, personalment no penso que hi hagi coses que no es puguin traduir. El que sí que penso és que efectivament s'ha de saber què és el que diu el text, oi? A part de deixar-me a mi molt bé, cosa que li agraeixo, i de fer un compliment que no m'havien fet mai i que francament m'acompanyarà tota la vida perquè m'ha comparat amb l'ésser mitològic Argos, aquell que tenia 100 ulls i veia pels 100 ulls i no dormia mai. No m'havia passat mai que em diguessin que sóc Argos, però és un enorme compliment. La siguiente pregunta que te quería hacer, Teo, es cómo sabe un autor que el traductor ha hecho un buen trabajo si no conoce la lengua de la traducción.
Por ejemplo, en el caso de, de Montserrat, no hay ninguna posibilidad. Es una cuestión de confianza. Confianza y confianza no solo en la traductor, pero también en la maison de el editor. Because they have to control the translation. En el caso, por ejemplo, de Galaxia Gutenberg, también tienes un editor que... Galaxia Gutenberg is like winning the highest in lottery. They are the best. It has happened to me that I get a translation from a language, a Croatian, for example. And I cannot even recognize my name or the title. In South Korea, they published a book of me. And they sent it to me and they said, this is your book. And I could not find my name or the title because they write with different signs and so on. Or in Kurdish, I could not find, and they had put on the cover a picture of me. I was looking like Kemal Atatürk with a fez. Yes. Of you? With a fez. But it was a joke for the company. But I don't know if people understood it. But so in that case, you cannot do anything. You have to trust to the translator and to the company. Aquesta és per tu, Montserrat. Diu, ¿puede un autor corregir un traductor si sabe la lengua? Sí, evidentment, evidentment. Si sap la llengua, sí, només faltaria. A qui mana el text és l'autor. O sigui, el problema, normalment, i és el que ell ha explicat, és que els autors poques vegades coneixen bé la llengua dels traductors. En el cas de l'anglès o l'alemany, en el seu cas suposo que ho devia revisar. En el meu cas, evidentment, això no es pot produir. Suposant que l'autor... No se m'ha donat mai el cas, perquè ja dic, Plató és mort. Sí. Però en el cas que algun autor conegués bé el català, doncs evidentment podria decidir com vol que té com vol tenir el text. L'autor mana. Teo, el tema de la guerra aparece con frecuencia en tus obras. Tenemos aquí, por ejemplo, El asedio de Troya, que es esta... O también tenemos Timandra, ¿no? Timandra también trata de la guerra porque, aparte de la protagonista, que es la mujer, pues está Alcibiades, que tuvo un papel destacado en la guerra del Peloponeso. Sí. ¿Hablamos del presente? ¿De la guerra en el presente? Por ejemplo, ¿cómo crees que está afectando a Suecia la guerra de Ucrania? En el sentido que hasta ahora era un país neutral y que en estos momentos se está planteando entrar a la OTAN. Yeah, as you said, I have experienced two wars. One world war as a child, very young child, and a civil war when I was a more informed child, and I don't want to have that experience again. I don't wish that anyone would have that experience again. And Homero says in Iliad that the war is the fountain of all tears. All tears. It was said 3,000 years ago. Now the war of today is a terrible thing. I don't care what is the motive. I don't care. I care about all these people who are losing their lives, their homes, all their children dying, all the soldiers dying. This is the reality. If somebody wins, I don't care. If somebody loses, I don't care. I care about the people. I care about the people fighting. And I think this is the
this is a tradition in humankind to try to solve the problems they have through violence instead of speaking with each other. I'm sure that 90% of all wars could have been avoided if people spoke with each other, but they don't. They fight instead. And that's why also I wrote Ibadra, because I think, maybe I'm wrong, but I think that women have other ways to solve problems than just killing each other. I must say something more about it, because this war, as every other war, will end someday. Tomorrow or 2 years later. What shall we have? Two countries who have lost a lot of people, a lot of families destroyed, two countries much poorer than they were before the war, and instead of taking care of these people, we are preparing for a new war. So, Jesus Christ. pobres, yeah, will be forced to buy very, very expensive war systems, armed systems, by the taxes money, which means no libraries, no new schools, no health care, no nothing, but will be armed to the teeth. This is what Europe is speaking all the time now. Everybody is speaking about buying more arms. And I'm unfortunately, I'm old, so I cannot do anything. But right now, it looks to me the whole Europe is something like fools. They don't see environment, they don't see poverty, they don't see injustice. They see only buying new and more arms. It's terrible. Aquí has posat doncs, l'exemple de l'assedio de Troia, que no té versió catalana, i de la Timandra com a dues obres seves en què parla de la guerra. Jo voldria recomanar, a més, les dues altres de les obres autobiogràfiques on també parla de la guerra i parla precisament de la seva experiència de la guerra, que són Mares i fills, on no solament surt la seva experiència de guerra, sinó la del seu pare amb els turcs, i El passat no és un somni, on surt la seva experiència amb la Segona Guerra Mundial i amb la Guerra Civil. Són experiències de primera mà de la guerra. Vull dir que el recomano també molt en el tema de guerra. Els dos molt bé. Sí, de fet, jo he leído en Una altra vida encara, sí. Alguna anécdota, ¿no? A veces te gusta, por ejemplo, cuando fuiste a tu pueblo, a Molay, que la directora del instituto te informó de que iban a poner tu nombre al instituto Califatides, y bueno, te sentiste muy bien, porque bueno, ¿qué pensaste, Theo? ¿Qué pensaste? I wish that my father could see it, but he was not alive, because it is his name that he stood there. He was the one who had built that school, started that school. He was an immigrant from the Black Sea, mm-hmm. And he never was accepted by his countrymen. He was all his life, he was the immigrant. And he did a lot of things for that village. Planted trees, created the school, created experimental gardens and things like that. But the first man who was arrested when the Germans came to village, it was my father. But now we have both the father and son. My father has the forest named after him on the mountain, and I have the school in the village. So we have both our names in the
recomano que llegiu Mares i fills, Mares que és un fills. Excel·lent testimoni, no només d'ell i de la seva biografia, sinó de la història de Grècia del segle XX, de finals del XIX i del segle XX, que és una cosa que no és gaire coneguda aquí a Occident. Molt bé, gràcies. Mira, una pregunta que d'alguna manera tu ja l'has dit, no? Por ejemplo, Timandra, cambiamos de libro, que es la última novela que has publicado, que es este. Pues Timandra tiene muchas relaciones con hombres que están en el poder en aquel momento, por ejemplo, Sócrates. Uh-huh. Yo creo que de la lectura de este libro se desprende un poco la idea de que las cosas se hacen de otra forma cuando somos las mujeres las que están en las estructuras de poder. Es cierto esto, es una impresión que yo, me ha dado la impresión de que tú has querido transmitir un poco esta idea. But yes, I mean that. I don't see how the world will change unless the whole system changes. And what is the greatest change now? Men do something else, and women govern. Making schools, libraries, no wars, and so on. This is the only change that remains. To change a party doesn't make any difference. You have to change the whole thing. Yo me gustaría ir acabando. Y me gustaría, Montserrat, que leyeras algún fragmento de aquí sobre de este libro, que es el de Una altra vida encara. Él habla de refugiados, habla de Grecia, de... Bueno, hay unos fragmentos que son geniales. No suportava veure com Suècia deixava de ser un país de justícia social i solidaritat per embolicar-se en la teranyina del mercat. L'educació es privatitzava, i també ho feien la sanitat i l'atenció mèdica. Els mestres i els metges esdevenien empresaris, els alumnes i els malalts, clients. Aquests canvis dramàtics tenien lloc amb tanta rapidesa que ni tan sols tenien temps de convertir-se en història. No quedaven escrits enlloc. Jo no tenia temps d'adaptar-m'hi. Envellia en un món que em semblava cada cop més estrany. La nova realitat moral m'ofenia personalment. Tot es podia comprar i tot es podia vendre. Doncs no, aquesta vulgaritat no em representava. It's so beautiful to listen to... Thank you. Yeah. Era aquí, no? És això. Fins és aquest... final, sí. Final. Sí, aquest és molt bo. Sí, per això. Bo. La conclusió era molt senzilla. Cada llengua té la seva manera de ser escrita. No era cap novetat, però una cosa és saber que és així i una altra experimentar-ho. Al principi em pensava que escrivia el mateix llibre en dues llengües. Ara veia que anava errat. Mai no era exactament el mateix. Simplement s'assemblaven. Me'n vaig tornar al grec. Al cap de poc, vaig comprovar que estava escrivint en grec, sí, però estava pensant en el públic suec. Havia escrit per a ells durant molts anys, i així el text sonava fals. Aquella complicació no l'havia pas prevista. La conclusió és molt senzilla. Quan saps què vols dir, ho pots dir en totes les llengües que saps. En totes les llengües també pots callar. Però quan no tens res a dir, ho dius millor en la teva llengua materna. Em va encantar. Me ha gustado muchísimo, porque... Sí, sí, ¿verdad? Es que la llengua materna fluye, ¿no? Fluye. Però és genial. Una cosa boníssima dels llibres d'en Theodor és una finíssima i subtil ironia. Té un sentit de l'humor molt fi. Es mira la realitat, ja que parlàvem de Plató, d'una manera molt socràtica, i això és una cosa que és precisament un repte de traducció, perquè ell no fa acudits,
no fa bromes. No és allò de dir, ara parlo en broma i ho aviso i ja sabem en quin registre. No, t'adones de tant en tant que per una paraula, per el gir d'una frase, està picant l'ullet a l'autor, al lector, vull dir. Hi ha una finíssima ironia que passa per sobre del text. I saber donar aquesta finíssima ironia sense planar el text és un repte important per traduir. I la veritat és que jo m'ho he passat molt bé i m'he adonat moltes vegades que estava creant una enorme complicitat amb el lector. Realmente, no? sí. Realmente la creas, la complicidad, sí, con el lector. Sí. I hope you are right, because exactly there is this, as you said, there is a tradition in Greek literature, there is the irony, the joke who is not so evident, and it begins with Socrates. Yeah. Kierkegaard has written a book, The Irony of Socrates. Yeah. So it is my tradition. Però ell ho porta molt bé, a més, és la seva tradició, efectivament, però ho sap fer d'una manera molt fina, t'explica una cosa que és molt narrativa i de cop i volta et trobes i dius, ai, aquesta frase, i efectivament t'estàs adonant que, a veure, que fa allò que en català diem se'n riu del mort i del qui el vella, però s'ho diu de manera tan fina que si vas de pressa no te n'adones. No te n'adones. Però després quan dius, caram, tira amb bala. I això és bonic, i són diversos nivells d'un text, i també és un repte. Iron is also very good because you can resolve problems without fighting. You have another way to approach a problem. Yo no sé si quieres hacer algún otro comentario, yo ya no tengo más preguntas para hacerte, para haceros, Montserrat. Estoy encantada de lo que he aprendido escuchándoos. No, the only thing I would like to add is that I'm very grateful because I have found both very good publishing house and very good translators. I mean, it's not so common as you think, as one might think. Because Montserrat does not only speak Greek, but she knows the history of the country, she knows the old language of the country. Well, you don't find them. As we say in Sweden, they don't grow up in trees. Moltes gràcies. Jo li agraeixo que sigui un autor tan agradable, tan assequible, tan proper, i que ens permet una col·laboració tan bona entre ell, l'editorial, i jo mateixa. Ell diu que no és fàcil trobar una bona editorial i un bon traductor. Jo estic d'acord per la part que fa a les editorials, evidentment, i aquesta vegada doncs, s'ha donat una bona conjunció, almenys perquè fa autor i editorial, i com ell diu, això no neix als arbres, diu que és el proverbi suec, nosaltres també diem una cosa més o menys semblant, i en aquest cas doncs, és veritat que tenim doncs, un molt bon treball comú entre les tres parts. Moltes gràcies, Montserrat. Moltes gràcies, Teo, per aquesta entrevista tan fantàstica, que hem après moltes coses. Trobareu els llibres a les biblioteques, tots els que hem comentat, els teniu, els podeu demanar en préstec si no estan a la vostra biblioteca de proximitat, i esperem aviat la teva nova obra, que ja m'han dit que estàs preparant, i que vinguis, sisplau, i així tornem a xerrar i tornem a parlar de tot. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies.